Vaja. Està tot gravant, Sí? Hola. Sí, gravant. Bueno, esperem que aguanti. Bones, Isaac. Com estàs? Ja el tenim aquí. Què tal? Bones. Molt bé. Bé, i tu? Què tal? Com vas? Bé, molt bé. Molt bé. Sí. Literalment ens has pillat. Sí, ens has pillat ben just, que el In tenim extremis. aquí. Pots passar cap allà, Manu. Senta't aquí. Sí, que normalment... Sí, se veiem aquest. Doncs eren i 25 i diem, bueno, anem molt justos, ens hem de posar per preparar-ho tot. Sempre anem a I just a 29 has picat. Hi ha un micro aquí per veure si pots posar més cap aquí a la dreta i tenir aquest micro ben a prop, si se sentirà bé. Mòbils en silenci, que si no... Mòbils en silenci. I res, bueno, ja havies vingut tu aquí, sí, no? Sí, ens vaig venir a sopar. Convidat. Va portar un panetone. Oh, de fet, no, ja vam llançar la caixa, vam llançar, però la vam Deies que tenir... quedava un tros i en mono, si el panetone te'l menges tu. Doncs la vam tenir aquí fins fa res. Sí. Molt bé. Què tal, com estàs? Bé, ara corrents, he baixat caminant perquè em venia de gust també. Aprofito com que baixo a Barcelona i dono classes matins i tarda, el dia que quedàvem, he dinat ràpid i acabat la classe, però he aprofitat per baixar caminant, i baixar caminant, clar, quan soc d'aquí em venen molts records de quan jo... Tu vivies aquí, a l'Eixample Esquerra? Jo he viscut, sí, jo tota la vida he viscut a Bailén Rosselló. Hòstia. Sí, llavors la zona de Passeig de Gràcia... Ma mare, quan era petita, vivia a Gràcia, tant els meus pares com per part de pare com per part de mare. Però a ma mare li encantava la Diagonal tenia un punt dins de Gràcia com que era més guai, no? a prop de la Diagonal. I casa nostra estava res a sobre de la Diagonal i tota la part d'aquesta Diagonal, Passeig de Gràcia, havíem estat quan érem joves 1000 vegades agafant això, anant a 1000 manifestacions. Ets una persona activista. Sí. I encara ara, no? Sí, el que passa és que no que deixis de ser activista, perquè jo el que passa és que transformo l'activisme en concret que estic defensant en el meu moment vital, també, saps el que et vull dir? Sí. Hi ha un moment que teníem 16 anys i els dies 11 de setembre anaves a cridar per Catalunya i també anaves allà a veure si els polis et volien una brega per anar a córrer una mica. Sí. Correbou. Sabeu de què parles? Sabeu de què parles? Llavors, i defensar les teves idees sempre a qualsevol lloc. El que passa és que hi ha coses que em fan sortir ara més al carrer, o ara, com que també la meva vida ha anat evolucionant i jo també estic en el moment que he sigut pare, doncs jo he tingut la sort de poder ser pare d'una manera molt especial, però ara faig més activista d'això, saps el que et vull dir? Però no, activista ho soc, sí. El dia a dia, ja fas activisme el dia a dia. Bueno, jo crec que sí, i a les meves classes també el faig de la meva manera, saps el que et vull dir? De defensar la llibertat de l'individu. Ens molaria que ens parlis d'això de les... Nosaltres tots ho sabem, Manu. Ells ja han fet classe amb tu. Bueno, jo a la JOU no, però he tingut de professor. I ens agradaria que ens parlessis una miqueta d'això, de com vas començar en el món... Bueno, estàs a l'Aula JOU, però si vas fer classes abans i... Sí, però mira, jo vaig acabar... El meu pare i la meva mare, els dos es van conèixer fent teatre, però els dos van acabar fent de pedagogs. Ma mare de part de químiques i mon pare de part d'arts i lletres. Llavors, ja vaig mamar dos pedagogs passionals i vocacionals a casa. Teatre m'havia agradat sempre, el meu pare feia teatre a l'escola i va introduir el teatre allà. Jo de seguida vaig fer colònies i colònies vam anar creixent de nens fins que acabes sent nens, fins que acabes sent monitor i de monitor a monitor de coses de teatre. Però colònies teatrals? D'entrada no, d'entrada és colònies a Andorra, que és on vaig anar jo sempre tota la vida a Aina, que és un poble que es diu Canillo, Andorra. No ho sé. És igual, la gent ho coneix per les pistes, però és un lloc molt bonic d'Andorra, però és una de les estacions que té. Bueno, que no, primer vaig anar molt com a nena a la muntanya a Andorra perquè és un lloc guapíssim i perquè les colònies que fotíem allà eren molt guapes i després acabes fent de monitor allà. Juntant amb el Virolai, que jo començava a estudiar com a nena no sé què i que jo també havia fet cosetes de teatre, acabo fent també com de monitor de les colònies de teatre al Virolai, on les muntem ja colònies de teatre, amb una professora que és una professora de música també flipada pel teatre i tot això, i són colònies de teatre que ens anem amb xavals i un any vam fer un recorregut de clown, un altre any vam fer un recorregut de musical... Sí. I colònies organitzades per vosaltres? Sí, al principi jo començo a fer com a monitor amb el Virolai, quan acabo la carrera al 99, després jo, al final, uns anys més tard, però no parem fins que jo dono classes des del 2000, com si diguéssim, abans hem fet tot de monitoratges. 2000 quants anys tenies? Ai, ara em fas dir, doncs mira, 22 mesos. Uns quants, 25.
Sí, 24. I o sigui, m'agradaria parlar sobretot dels teus inicis, que bueno, sempre ho fem això de fer com un punt de partida, de començar des dels inicis i com han arribat a... Sí, si haguéssim de fer una pel·lícula d'Isaac Al-Qaeda, és que abans ho parlàvem, la pel·lícula Els orígens d'Isaac Al-Qaeda, on comença, d'on vens, on has nascut i... Soc d'aquí, o sigui, jo em sento que soc d'aquí, de Bailan-Rosselló, on t'us dic, que de Barcelona, de Catalunya, i llavors me n'entero després que d'Europa. I com que m'agrada molt somiar, veig el món i l'univers, no sé com explicar-te. Per tant, vas néixer aquí a Barcelona i has crescut i t'has criat aquí a Barcelona. El que passa és que Barcelona són les arrels, perquè m'he criat aquí, però després també a Barcelona vaig viure a diferents llocs, però des que m'agafo un lloc fora d'aquí a l'Empordà, hi ha una part del meu, no diré les meves arrels, però del meu cor que tira un tipus d'arrel, no? Que em dona molt d'oxigen, i que em sento molt d'allà també, perquè ja tenia abans família que estava allà dalt. És veritat, ho vam comentar quan el dia que vas venir, ara vius a l'Empordà, no? Sí. Estàs visquent tu sol? Amb el Peque. Bueno, amb el Peque. La família de dos, que som nosaltres, sí. I també que ho hem comentat ara, fa un moment que parlaves molt de tema classes i que és algo que s'ha de parlar amb tu, perquè com ells comentaven, tu has fet classes i dediques molt a la formació, vull dir, a part de fer interpretació, et dediques a la formació de la interpretació. Sí. Com és que estiguis posat en aquest món i... Perquè començo a fer des de coses que començo a fer el 2000, que creem en una escola de teatre, en una escola que és l'Escola Glòria de Nova Classes, un curs pilot per ESO de teatre. Allò ens funciona i ho fem per primària i secundària. D'aquí fem un laboratori en línia que acaben sent 6 cursos durant molts anys de laboratori de teatre a la primària i 4 de secundària, que això ho arribem a portar a 15 escoles diferents que conec, treballar com amb discapacitats, o treballar en presons, o treballar amb gent de risc d'exclusió social, diferents col·lectius com a rivals. I a mi em passava una mica que m'agrada molt conèixer una cosa, per exemple, els nens m'agrada agradar des del P5 fins als adolescents, i em vaig veure que realment tenia molt de món, jo m'agrada els adolescents, per exemple. Llavors, però m'agrada conèixer-ho tot. Quan ja controlo molt una cosa, ja la tinc absolutament coneguda, se'm crea un nou objectiu, que és una nova cosa que m'agradaria dins això que acabo de conèixer, igual provar-ho amb aquella penya, saps el que vull dir? I sempre com anar buscant, i llavors també treballar amb equips que continuessin la feina que havíem arrencat. I llavors, perquè també m'acosto molt professional com a actor i també com a director d'ajudant de direcció, vull dir, el Pau Miró, que és amb qui tenim una productora després de coses nostres del Pau, que les tirem endavant i anem fent cosa de teatre, i llavors finalment quan desemboca tota la pedagogia del teatre també coneixent a la Laura Jou, que ella també volia algú com per fer amb ella classes, que començava amb un grup que era el grup de joves en aquell moment, de joves adolescentets, eren el Carlos Cuevas o l'Iñaki Mur o tota aquesta gent que començava en aquell moment, o l'Aida de Sàrrega, i grups de nens que eren, els nens eren el Biel Montoro, el Nil Cardoner, els nens. Els nens del petit. La Gersina Amorós. 10 anys. Sí. I menys, 9 o 10, sí. Sí, perquè el Biel Montoro... Bueno, és més gran del que sembla. Crec que és més gran que jo, el Biel Montoro. Sí? Deu tenir 20 anys, jo no controlo exacte la DPT, sí. Hi ha molts d'aquests que els conec des de que són nens, i crec que ens passa als dos la relació que tenim, que s'estableixes també, és que tens, bueno, Martí, tu em passa una mica, tu encara, ara ja ets un tio, però ets encara... Encara tinc 14 anys, sí. Sí, vull dir. No, que es crea un vincle bonic, no? I jo què sé, no sé per què dèiem ara del vincle bonic, però que es crea amb aquest sentit, amb l'alumnat, es crea quan tens aquest rotllito, una cosa que quan després treballen i no sé què, sempre queda com la relació de tiet de bot que tens a l'aula, perquè són petits que no són professionals però estan treballant. Sí. O sigui, tu per tant, d'alguna manera hi vas a parar com, bueno, accidentalment... Un col·lectiu més, no, ja és una cosa que m'interessava. Era algo que ja pensaves... Sí, m'agradava molt, perquè vaig fer amb el Pau a teatre, amb el Carles Flavià, allà al Cel Sigui, per una cosa de teatre que necessitava un coaching, perquè el Carles era humorista i no era actor, i llavors l'havíem perquè el volíem ficar en un espectacle de teatre. L'havíem de modificar, perquè... I l'havíem d'ajudar. Perquè ho entès. I perquè estigués a puesto, i perquè ell estava acostumat a tenir ell controlat el temps d'escena, però el temps d'escena en teatre has d'estar dins l'estructura, no? I llavors per ajudar tot això, i jo ja vaig veure que també m'agradava molt, jo també he fet molta teràpia a la meva vida,
També faig Meisner jo com a actor perquè vull conèixer una tècnica més. El colba. Meisner, tècnica Meisner. Després jo vaig fer l'Institut del Teatre i he fet molts cursos després o petits postgraus o postgrau de pedagogia teatral. Sí, no, anava a dir, la tècnica Meisner és la que posava en pràctica a l'Aura Jou? No, jo com a tal, o sigui, a dir, és que jo poso en pràctica tot el que jo he après dels meus mestres des que vaig començar amb gent que m'han marcat fins a dia d'avui i espero que vagin sumant arrel dels que jo vagi continuant treballant perquè jo m'encanta també seguir anant d'alumne i aprendre coses. Hi ha llocs que m'interessa pel que sigui, em fan revisitar llocs que ja conec o que replanteges, no? Des d'un lloc molt més tranqui. Tu t'has obert, o sigui, et dediques molt a formar actors i actrius, però també per altra banda també tens la carrera teva d'actor, no? I què és el que més t'agrada de cada una de les dues carreres a les que et dediques? Mira, el que m'agrada al final, perquè dius, hòstia, al final qui ets tu, no? Jo sóc un que m'agrada molt donar-la en un lloc i a l'altre, saps? O sigui, m'agrada molt... A mi m'agrada molt explicar ficció i m'agrada molt estar com a actor perquè soc actor d'arrel, jo he estudiat actor i d'ànima, soc actor i llavors hi ha una part meva que és molt feliç quan interpreta, però després també m'agrada molt estar com a actor interpretant a partir de la visió externa que et dona un coaching col·laborant amb els altres actors, perquè al final jo treballo molt des de l'actor també amb els altres actors. Llavors em fa estar molt en contacte, no? I les classes també sempre tenir un punt per tenir la pel·lícula de gent fresca, nova, que ve amb sang, com perquè el guionguis allà que nova, on disfruto realment és on tot vagi succeint i ara faig per aquí, com ara passat, no? Ara tindré una pel·lícula de coaching, però estic superfeliç i si pogués triar m'agradaria que fossin coses molt xules d'una banda i de l'altra. Sí, poder-ho compaginar, que és fàcilment compaginable, perquè no estem parlant de fer de granger i d'allà mateix. Què és el coach? Perquè molta gent no sabrà què és. Sí, clar, jo fa un any no sabia dir el coach, si ens anem el que explica la paraula en anglès, és entrenador, o sigui, el que et dona l'entreno per fer. Llavors, si això ho situem en el nostre nivell d'interpretació, la figura en un rodatge d'un coaching, o d'algú que fa coaching, un coach, és la persona que entrena l'equip interpretativament parlant perquè el director ho tingui on ell vol en el moment d'anar a gravar. Es faci tot el treball previ perquè no comencem de zero quan arriba el director, no? I si hi ha vegades que és, per exemple, gent jove que no ha fet mai teatre o el que sigui, amb més raó perquè la persona que parli amb aquell actor jove necessita unes eines concretes que igual el director no té perquè no té aquest llenguatge ni sap perquè donant una direcció tècnica a un nen hi ha d'haver un filtre, no? Que li arribi el missatge. Doncs el coach fa d'entreno per l'actor que ho necessiti des del nivell i d'edat que ho necessiti i si arriba a ser en edat molt petites com d'intèrpret perquè la línia clara de direcció arribi finament a l'actor i llavors si necessites qualsevol tipus de suport emocional o del que sigui o de dicció perquè n'és articular millor o el que fos, l'altre t'està fent de mirall i t'ajuda a veure't i arribar el més fi que puguis a gravar. O sigui, si tu tinguessis un director personal, tu com a actor... Un entrenador personal, no? Diguem, dintre del món del film és un entrenador personal. Un entrenador personal que et dirigeix cap a un puesto, però que també que t'ho deixa prou obert com perquè el director pugui fer-t'ho fer per on vulguis, saps? Sí. I tu que has treballat, que si no m'equivoco treballes molt amb nens i amb joves, no? Ara actualment només treballo amb joves i adults. He treballat molts anys amb nens i ara que vaig decidir que soc pare ja tinc un nen a casa i soc molt feliç. Però prou. Perquè Sí. el tema dels nens, ostres, al final hi ha nens de diferents edats, no és el mateix ni un nen de 3 com de 7 com de 12. Però sí que potser els nens això de quan va gravar La vida sense la Sarmat ja saben més què estan fent, però ostres, a vegades penso els més petits, que a vegades alguna escena surten nens de 4, 6 anys, o... Com se'ls hi planteja això? Perquè me'n recordo que en parlàvem un dia amb la Maria, que se'ls hi acaba... No, això mira, hi ha una cosa, que el paper de coach jo també l'afegeixo, i la Laura també, i la Jasmina, o el Gerard, o l'Adri, vull dir que és una cosa que ens preocupa també, que amb algunes edats joves tu ets la figura d'aquella persona que protegeix el menor, saps? I que està, no només a nivell evident, sinó a nivell de, hòstia, aquesta pel·lícula que anem a gravar, quina imatge li quedarà gravada en aquest nen, encara que sigui des del joc, no? Jo me'n recordo, vaig haver de rodar una pel·lícula amb la Laura, que ella feia un tros i feia un altre, on hi havia una nena de 4 anys que baixava per una escala d'aquestes de cargol de pel·lícula que tots hem vist 1000 vegades. Amb una obra cartes és un personatge que d'adult és sociòpata, vale?
però veus flaixos de quan la nena era petita de coses que dius, vale, és que la nena aquí ja feia coses que si te les mires tal. I baixava amb aquest obregat de fer per tota l'escala, i llavors jugant, hi havia un moment que amenaçava la seva mare, amb 4 anys. No? Clar. I llavors has de fer que aquella nena agafi l'obrecartes i ho faci, no? Llavors vam estar jugant a tot un joc, ella i jo, diguéssim, on realment nosaltres jugàvem a casa un joc que era l'obrecartes. L'has de modificar perquè ella ha de descobrir... cregui el que fa. Sí, o aquí a Cucut jo també va haver un moment que necessitava amb la nena parlar i deixar clar que allò que estàvem fent, si havia fet fàstic o no, i em deia sí, no? Diu sí. Dic, doncs això no tinguis vol dir que ho hem fet molt ben fet, dic, perquè jo estic fent aquesta escena precisament, per el que vull és que aquesta gent faci molt de fàstic i així se'n parli de la gent que fa molt de fàstic. Tu creus que hem fet fàstic? Aquesta escena és... Sí, hi ha com també una part educacional de rerefons de l'obra que... Jo soc pedagog, llavors hi ha una cosa que no la puc negar perquè és canvi de cuna, perquè els meus pares ja em van educar així, no? És a dir, sempre que puguis, fes que el missatge o la pel·lícula arribi des del lloc més sa possible i educatiu possible. Sí. Perquè el que no hi ha, em sembla molt irresponsable posar segons quins... O sigui, jo penso que els nens no haurien de treballar, jo em dedico a fer de coach després, però jo, d'entrada, el meu fill no el posaré a cap agència ni a treballar a cap puesto perquè penso que els nens han de fer de nens. Si un nen t'ho demana, o si realment el que sigui, ja és una altra pel·lícula, saps el que et vull dir? Però hi ha coses que són de nens i hi ha coses que són de grans i rodades de grans. Saps? No, és un debat. És un debat que molts cops ho penso, o sigui, els pares, molts pares han obligat els seus fills... Això és el que estic en contra. Hi ha molts pares que tenen la il·lusió aquesta que els seus fills siguin una estrella del cinema, que passa el mateix amb el que a mi em toca més de prop és jo jugar a futbol i a futbol està ple d'exemples d'aquests pares que volen que els seus fills siguin ja Leo Messi amb 10 anys i els foten la pressió ja de ser futbolistes. I clar, sobretot sol passar amb els nens més petits perquè a mesura que van creixent ja tenen més aquesta iniciativa pròpia, o sigui, un nen que et digui ostres, papa, mama, apunta'm a teatre. Si tu però també penso que és una experiència superxula que una nena de 6-7 anys rodi. Vull dir, és una experiència guai a viure. Qualsevol cosa que sigui de joc, que tu li plantegis a qualsevol nen, igual que un dia se'n va jugar a futbol, doncs un dia se'n va veure el que fa el papa, que a vegades roda, doncs un dia va... I si li ve de gust, no sé què, però no és una cosa que tu estiguis buscant, i a més jo crec que és al revés. De la que en principi has d'estar protegint. Ja ho veurà, si es fa el seu pare s'hi dedica. Saps què et vull dir? Clar. M'agradaria parlar de... A mi m'interessa, no sé, veig el meu fill en concret, li noto que la música li mola i a la música cada 2 partits que puc li poso música. Quants anys té el teu fill? Un any. No arriba l'any, no? Un any. Com portes tot el tema de paternitat? Sí? T'enganyaria si em digués que no ha sigut un any de locura bueno, jo he tingut una vida ja molt cabra boja de muntanya russa i això ha sigut una muntanya russa en un any, però el primer any tothom ho diu, és el més complicat i ara que l'he viscut entenc què vol dir, però el segon és una altra història. Entra ja també la comunicació, encara que no parla, però ja et comences a comunicar amb ell i veus el que vol i t'ho diu i tu li dius i tal. Llavors hi ha un punt molt gratificant. Però bueno, hi ha hagut algun moment de la mare que em va parir, sí, però hi ha alguns moments que són la majoria flipar per un tu. A més tens la sort o no sé com dir-ho, que estàs tu sol i bueno, jo crec que és mala sort, no? Bueno, vas molts avantatges i no... No, mala sort no penses. Com ho portes? Perquè el normal és estar sol. No, vaig decidir molt content i molt en un moment de sort, me'n vaig anar a una illa a decidir si ho feia sol o no. I evidentment si en aquella edat no ho havia fet abans era perquè amb les parelles que n'he tingut, finalment no ha quadrat. Amb algunes sí que hi havia opció i amb altres ja es veia clar que no d'entrada. Llavors, quan tinc una edat que vaig dir, per mi aquesta és la deadline, o hi vaig o et baixes. Me'n vaig anar a una illa i vaig estar donant una volta caminant una setmana i vaig tornar i vaig veure clar que volia ser pare. Llavors, des del moment aquell, la sort és que hagi arribat. Això és la sort de la meva vida. Perquè també ho vaig llançar una mica així a l'univers si havia de baixar que vingués i si no que no. I aquesta situació personal també com ho has combinat a nivell professional? Ho has pogut portar bé, has parat un temps? He sentit molt com se senten moltes amigues meves que han sigut mares i han decidit parar la seva vida personal per ser mare un moment. Com tu mateix decideixes apartar-te, perquè jo vaig dir, bueno, m'aparto, ara no agafo, just et surten. Em dius això i et surten 2 curros, un de coach, un d'actor, que dius, vale, tots sabem del que estem parlant. Llavors, com que et reafirmes, em diuen, no, és que aquest any vull parar, i llavors em dedicaré només a baixar 2 dies a Barcelona a fer classes
per poder també tenir mínim per tirar nosaltres i dedicar-me a això. Llavors aquest primer any està sent això, llavors també tinc 5 dies a la setmana que em dedico a fer això De pare. Collons. Has estat gravant, però aquest any, si no es va gravar l'any passat. El Goku, mira, va ser molt fort perquè vaig arribar al nen d'un mes i en 3 dies em posava a assajar i en 15 a gravar això. Sí, va ser com un rodatge molt Va ser molt intens, molt intens, 6 no? setmanes Sí. i perquè la sèrie és molt intensa i llavors lògicament gravar-la va ser molt intensa també, una manera. Va gravar com descentralitzat, o sigui, amb dos unitats. A moments es van desdoblar. No sempre. No tota l'estona, no? No sempre, però en moments que sí. Sí, és que hi havia molt poc temps i molts capítols i molt de temps per fer i molt de guió per explicar. I aprofitant que hem tret el tema de Cucut, Sí, que ara està... parlem de Cucut. A tu quan t'arriba Cucut, quan t'arriba el guió de Cucut i veus el personatge que et toca defensar, què penses? Com enfrontes el primer contacte amb aquest personatge? I més acabant de ser pare, o sigui... És que més, jo crec que sí. se nota un personatge pedrasta, o sigui, pedrasta... Sí, pedrasta, sense... I acabes de viure el moment vital en on estàs. Com et submergeixes en un personatge tan fosc? Doncs mira, d'entrada fotent-hi molta llum perquè és molt fosc i veiem on de collons ens fotem, saps el que et vull dir? Perquè una cosa és... Evidentment que tothom té el cap a puesto i llavors en un moment estàs donant el vive en un cert que si heu tingut un nen d'un mes en braços és una cosa que sembla pobret que es pugui trencar i per altra banda fent coses tan bèsties amb un personatge que a més no és només que sigui un nen, que a més és la teva filla, no? Sí. Llavors com d'altra banda per com a mi m'agrada treballar anar a comprendre el personatge perquè no puc interpretar des de jutjar-lo, que és el que faria l'Isaac, no? Que faríem amb aquest imbècil, no? Aquest cabronàs. No sé una cosa, per l'Isaac interpret-actor s'ha de posar la pell de l'Antoni Vidal per saber tot el que és això, no? I llavors és anar a comprendre el personatge que m'hi puc posar de cap. I com l'has comprès? Què has comprès d'aquest personatge? Un personatge així. Empatitzes perquè tots venim d'algun lloc i tots els monstres venen d'alguns monstres anteriors. Jo personalment cuines molt, tu com ho saps, a casa amb els teus antecedents, el previ que ha passat de la vida d'aquest personatge i jo m'imagino que tot el que ell té és... Això és pel·lícula meva, però té tota una història amb la seva mare que tenia una pel·lícula preciosa com de conte, on la mare es mor quan ell encara molt nen i a partir que es mor la mare, el pare comença a veure i llavors a partir comencen abusos del pare. Llavors ell crea un rebuig absolutament contra la figura masculina i contra l'homosexualitat i d'alguna manera és misògin per la pròpia homosexualitat que generava el seu pare. D'alguna manera el que fa és fer amb les nenes el que havia fet amb ell però per intentar posseir la joventut i ell creu que ho fa des de l'amor. I això és una cosa que tu construeixes, entenc, no? O sigui que tu a l'hora de dir, com afronto això, tot això que explicaves ara és una cosa... És una cosa molt important i aquest personatge si el veus i saps qui és ara saps que és un psicòtic, però nosaltres en cap moment vam dir anirem a interpretar el psicòtic el serà perquè els seus actes el duran a ser-ho, però no l'ha interpretat el boig, anem a fer el boig, o sigui, és una persona que té uns desordres i acciona d'una manera i a mi, per exemple, em van fer un treball molt diferent a com jo soc, que és, jo que soc superexpressiu, no volien que jo expressés res amb la cara. Llavors jo vaig jugar amb un tipus de treball que jo faig que és inhibir l'expressió facial i tot això em va crear tot un moviment del personatge, no? Saps què vull dir? Llavors això et fa descobrir i trobar-te amb l'altre. I això de coach vas fer servir, vas estar parlant amb la Laura o vas treballar molt? No, vaig agafar el Gerard Oms. En Gerard? De coach. Allò de 6 en Gerard. És una màquina. És una màquina. Si estem parlant com de tema, però mola perquè... Esteu a tot arreu. O sigui, Laura, jo, Gerard Oms, Isaac, sou els coaches d'Espanya, com us heu fet això? Bueno, a veure, la Laura era la coach d'Espanya. Mentre això, aquesta figura aquí no existia, l'única persona que ho va fer i va lluitar perquè això fos així i va tenir la sort de treballar amb gent que va tenir pel·lícules prou conegudes com l'Orfenat en el seu moment a Bayona, però era la seva primera, si no m'equivoco, o molt de les primerites,
amb els directors, que ha portat molts dels nens que actualment ja són joves del cinema espanyol, i llavors ella té tot un coneixement de la indústria cinematogràfica on ella ha col·laborat en 1000 projectes. Jo la Laura no ho sabria dir, però no s'hi porta no 30, saps? Projectes on ella està, són moltes hores i moltes pel·lis i moltes històries, o els rodatges de sèries o no sé quan, i lluitar també perquè aquesta figura tingués valor, saps? En el fet de treballar nosaltres a través de l'estudi genera també que hi hagi que entri també, jo el Gerard també el coneixia i va treballar amb mi el meu equip al Virolai, i llavors entre tots ens hem anat com... Són gent amb la que treballem des d'una manera molt semblant i que tenim una visió molt semblant sobre el que ha de ser la feina que fem. Perquè tu amb la Laura com començeu a treballar junts? Perquè és evident que ets el profe per excel·lència, o un dels profes per excel·lència de l'estudi de Laura Jou. Moltes gràcies. Sí. Bueno, ets com el soci, no, de la Laura? Tu, en Gerard... A nivell legal no ho som perquè l'estudi és de la Laura, però jo en el seu moment que la Laura també m'ho va proposar i jo també li vaig dir, mira, jo he portat diverses ACLs, en portava 3 en aquell moment, i necessitava més estar... No que em portés 3, al llarg de la meva vida en portava 3, en aquell moment me'n quedava una, però he passat per 3, no? Dic, jo tinc ganes que algú tingui la responsabilitat i jo tal, però a nivell d'actitud de cara a l'estudi soc soci perquè soc al camp d'estudis i perquè li vaig dir a la Laura i és així, que ella diu que som la seva dreta i jo per mi és la meva mà esquerra, no sé com explicar-te. No sé, al final és com una escola que s'ha construït i tira perquè sou un grup d'amics, no, diguem, que us enteneu bé i... Bueno, primer que amics, jo crec que és al revés, o sigui, perquè ens hem respectat molt primer professionalment. O sigui, que ens hem trobat molt professionalment i a més de professionalment connectem molt personalment després. I això ho transmeteu als alumnes i la Laura Jou... Creiem, la Laura i jo, per exemple, que és quan arrenquem l'estudi, també nosaltres també parlem molt amb els alumnes i veiem com funciona el resultat de les classes. Volem que... Nosaltres vam ser alumnes, no? Tenim molt clar quin tipus... O jo perquè en el seu moment vaig muntar coloris de teatre i vaig pensar quines són les coloris que a mi m'hauria agradat tenir, de dir, vaja, flipa, jo sé que has pogut fer això. Doncs una mica sempre amb aquesta visió, no? I jo penso que els professors que ensenyem teatre o qualsevol art ho ha de fer no només des de la vocació, sinó des de la passió per el que fem, absoluta, perquè estàs encenent una flama que ha de ser algo creatiu, artístic i viu, i llavors els professors que ens hi dediquem han de tenir aquesta qualitat perquè ho transmetin als alumnes i a més volem gent que siguin gent que està en actiu en les seves carreres. Això ho teniu molt en compte, que sí? Vull dir, hi ha tot un procés previ per entrar a la Jou... La Laura ho porta i el munta, clar, sí. A veure, la Laura i jo comencem els dos i comencem amb la Sora amb uns grups que són ja de gent molt professional i molt bona, que arrenquem tot el curs aquí, arrenquem per ells una línia que s'ha convertit en una línia que ells van fer 5 però que s'ha quedat en 4 anys, que desenvolupem i al final és el que és Joves 1, Joves 2, Joves 3 i Joves 4. I que actualment fa que hi hagi proves d'accés per entrar pels alumnes, però també hi ha professionals que també tenen ganes de treballar a l'estudi. És un lloc que tenim només 4 hores a la setmana i llavors no és un lloc que és la base de cap puesto, és un lloc on els actors professionals poden venir a entrenar i polir la seva eina per estar afinadíssims, tant si fan teatre com si fan cinema. Ho plantegeu com un complement, no... Jo no sé dir complement, perquè complement sembla que sigui una cosa que... Ja, sí, que secundari. Sí, jo dic que és... No sé, ara em fas dir una paraula que no sé quina seria, però és un treball de revisitar essencialment el teu centre, no? Del que tu fas amb la teva feina, del teu compromís i de... O sigui, com que també ja vens d'haver estudiat i d'haver tenir unes idees clares, com de revisitar la veritat de tot plegat i saber-ho fer lliure i de veritat, sense artifici, saps? O sigui, anar a despullar, no sé com explicar-te. Sí, que guai. I això és una altra, que ara abans ho parlàvem també. Jo és que vull dir, al final vosaltres dos sou els actors, però a mi també m'agrada molt i tu tens molt de cuento, també. M'interessa, no? Em fa gràcia. Però al final, quants alumnes hi ha per classe? 10, 12, 15, 12? 12. A veure, primer n'hi ha 14, però després vam baixant, una mitjana de 12. 12 és el màxim que tenim, però tenim 14.
perquè tenim només el 14 de primer. I quin vincle tens perquè al final són 12 alumnes, quin vincle hi tens amb cadascun i no sé si després vull dir, entre vosaltres, entre els professors, tornant a casa, hi ha com un seguiment, ja suposo que sí, que hi ha com un interès i quin vincle es crea amb cada alumne, perquè bueno, hi passeu hores i cada alumne és un món i també que ho parlàvem ara, com treus el millor de cada un perquè al final és com algo molt personalitzat i l'intenció és que tots aconsegueixin bueno, brillar i a la seva manera i entenc que és un grup però que cada un té la seva manera de treballar. Davant d'altres escoles és que els que ens hi dediquem som coach i llavors vas a l'arrel. O sigui, jo soc pedagog i llavors això fa que fem consecutius uns objectius que tenen uns continguts per arribar a fer unes feines que hem d'assolir, continguts de nivell 1, de nivell 2 i de nivell 3. Però després hi ha el creixement personal individual que fa cadascú respecte a aquests objectius o respecte a ell mateix i l'equip, el grup. No? Llavors a mi m'agrada que aquest treball l'estiguem fent en equip, però individual. Jo a partir de segon els demano, vale, tu i jo ara ja sabem de molt bé què agafem tu i jo de compromís d'objectiu perquè aquí hem de treure alguna cosa diferent del que ja tenim aconseguit, quina és la pròxima fita que tu i jo vols que fem, no? Llavors és una mica... dius, com hi treballo? Jo, amb un absolut respecte, que és el que em mereixen els meus alumnes, com em van mereixer els meus grans professors, no? Crec que és una cosa que jo també vaig rebre dels meus pares, sé que els meus alumnes ja hi ha alguns que fan classes i són molt bons professors, i espero que hi hagi més, saps el que vull dir? Crec que és una cosa que hem d'anar transmetent els uns als altres. I llavors, jo s'estableix una relació entre a cada grup i a cada alumne els tinc molt de carinyo perquè assisteixo molt realment. Jo sé que estic fent de coach també i per mi això afegeix el pedagog que està content per la consecució dels objectius dels seus alumnes, el coach com acompanya i celebra amb l'altre el creixement personal i professional. Creus que falten a més escoles com la Laura Jou o amb aquesta pedagogia? Jo no crec que falti, jo crec que cada lloc ha de tenir el seu i jo crec que la Laura i jo amb l'estudi ens hem fet un lloc amb tots els professors que hi hem col·laborat evidentment que és el nostre. Saps el que et vull dir? Que ens hem corret amb el pico i la pala i treballant molt sempre des del mateix lloc i exigint-nos molt i exigint molt als alumnes tot el que podem amb les hores que tenim perquè aquí i ara que tenim la sort de poder fer proves d'accés més encara perquè els que hi són tothom té moltes ganes de ser-hi, doncs quan hi siguem hem d'anar no 1.000, no 2.000 perquè hi ha molta gent que s'ha quedat al carrer que és una cosa que a mi em crea responsabilitat. Sí, hi ha pressió, no? Hi ha molta pressió. Però és evident, però objectivament és una escola que funciona molt, o sigui, hi ha molts dels professors estan en actiu i molts dels alumnes també. Quants alumnes de la Jou de generacions passades estan treballant ara? N'hi ha molts. Sí, funciona. Molts i estem molt contents de dir que ja tenim molts alumnes que també han guanyat premis, reconeixements grossos. No només perquè això vulgui dir res, sinó perquè són alumnes que passen per allà, que els veiem que... Jo crec que m'ha passat en molts llocs, és a dir, hi ha molta gent que els ha caigut alguna fitxa a la Laura Jou o que se'ls ha obert els ulls d'una manera o que de cop i volta han entrat a treballar amb una profunditat diferent o a nivell de compromís, no ho sé, del que m'han dit la gent que després ens hem trobat, no? I després veus i segueixes les seves línies o carreres i veus que els hi va bé i que a més moltes vegades estan fent realment el que volen i el que valen. És molt guapo, és guapíssim. Sí, perquè l'espai de l'aula té una cosa preciosa, que és el que és única, que és el que tenim els alumnes i jo, o qualsevol dels professors, que és que el que es produeix allà és teatre, és teatral, perquè hi ha uns alumnes que s'estan mirant que són un públic i un actor-intèrpret que executa escena, una pel·lícula que se li demana, no? Llavors, jo he viscut i els alumnes també, perquè jo sempre dic els meus exercicis que molts els hem anat agafant i transformant dels mestres i alguns els he anat investigant i inventant jo, hi ha un moment que han de petar, no? Com les pel·lis o el que sigui. Llavors, quan peta, vol dir que ho han fet a Folia, ja només ho hem vist nosaltres. I és bàsicament efímer i s'escapa.
Que guapo. Nosaltres Estem fotent una broma, Laura, jo. Aquesta falca publicitària. De fet, han obert ara les proves d'accés. Jo soc molt corporatiu i ho sento molt bé, però no digui... No, però si estava de puta mare i... Escolta, no m'han donat ni una aigua, que això no m'han donat ni una aigua. vaig buscar, jo vaig buscar. Tio, És que et diré més, anant bé no tenim... Tenen un caldo. Posa'm una casseta de caldo. Tenim Caldo, vols? caldo de... De l'aixeta, si vols. Caldo de pollo. Aigua. De l'aixeta. no hi donis opcions perquè no n'hi ha d'altres, tio. Exacte. Anant bé, ni aigua ni gots, que ara ho dèiem. No tenim... Ara, no sé si ho veieu des d'aquí o no, però tenen una cortina. Allà, aquell plano. Va, deixa'm assegurar que És estigui xulo, gravant, no? perquè espero que No, estigui està gravant, no fotis. Està gravant tot, sí, i sí. I fa poc teníem aquí una alfombra vermella de quan els Premis Gaudí, que va guanyar la Maria i vam fer un... Una alfombra vermella. Una alfombra vermella. Sí, ja ho vas veure, em van parlar dels Gaudí. Sí. L'alfombra vermella. I això ve de... també de què van gravar, Un curt. Sí, ves del curt d'en Teo. Del Teo, sí, molt Sí, que aquest pis Això. també... Que l'aigua sigui de l'aixeta, que no li falti. No li faci aigua. Ja. Una mica d'aigua. Són generosos que te caguen. Això és Can Barraca. Can Barraca, no us faci la prova? Sí, Can Barraca. Això és Can Barraca. No fotem pas aigua. És la marca d'aigua, és la nostra identitat. De què podem parlar, tio? De què més volíem parlar amb l'Isaac? És que A mi hem parlat de moltes coses, tio. M'agradaria parlar una mica més de la faceta d'actor, que no vam parlar No, gaire. em bellugo més que una puça. Sí. Està bé. Exacte, doncs a mi m'agradaria parlar de la teva faceta d'actor, o sigui, perquè recordo que vas treballar en una sèrie... No sé si ven del Pla o alguna d'aquestes antigues. No, una de TV3. Recordo de Ciutat. I com és treballar en una sèrie era diari, no? Sí. Com es treballa en una sèrie així? A veure, va anar de puta mare perquè va ser... Bueno, havia fet alguna cosa petita, puntual, capitular, però fixa a la diària va ser la primera que vaig fer i va ser la meva escola de càmera. Perquè jo soc dels que m'ho mirava després i després em veia coses que deia... I no t'agrades, i et veus fals o et veus que no sé què. I llavors això em va anar molt bé, perquè la diària és una cosa que, bueno, també, els textos també te'ls has de prendre d'una setmana per l'altra i tens molt de lletra i no sé què, i després també és un text que es crema molt ràpid, no és un text com teatral que se't quedes aposentat en un puesto, sinó que és una altra memòria la que utilitzes i estàs com més actualitzat a tenir un text molt fresc, que el que està és molt fresc per estar dient pim-pum, no? I és molt múscul, no? És anar fent, és anar... Si exercites la memòria ja que flipes, perquè... I llavors va ser molt guapo perquè a més també nosaltres teníem amb la Maria Molins dos personatges que dins el Colebrot eren els que tenien la línia de comèdia. I llavors nosaltres amb els testimonis de Jehovà que fotien la barrila a tothom i eren divertits i llavors ens ho vam passar molt bé. El que passa és que jo vaig estar molt de temps, vaig pensar que estaríem tant, vaig entrar per 3 mesos, però al final van ser 8 temporades. Cada any ens deien que s'acabava. 8 temporades? 8 temporades. Però vas estar les 8 temporades? Hòstia, això també, bueno, el bo de les diàries és que et dona també una comoditat. Sí, dos que se'n van anar a Sants no hi vaig ser i després 2 més. Però, bueno, que toca fer la diària com a actor superguai perquè jo crec que et toca una petita loteria perquè econòmicament et va molt bé. És el que anava a dir, econòmicament. I després perquè a nivell d'entreno és de puta mare perquè conèixer un rodatge funcionant així cada dia des de les 7 del matí fins a les 3 de la tarda amb tots els equips funcionant a full i gent molt professional a tot arreu i actors i actrius que porten molts anys i és un entreno per mi xulíssim. Que guai. 8 temporades, Aquestes sèries van funcionar molt, ara poder no tant. Bueno, com si fos jo mateix que estava baixant d'audiència i que havia fet mínim històric cap a baix, crec. Però quants anys porta, com si fos ahir? No, com si fos ahir 3 temporades. I a la Riera, que dius que hi havies estat? On no estaves? Perquè jo em recordo que mirava i matí. Vaig ser un personatge que sortia 3 mesos, era un amic del... El personatge es deia Cristian. Collons. Hòstia... Cristian. Collons. Ara no... Bueno, i després, a part d'això, recordem tots Merlí. Era un yonqui que anava allà i li... Perdona, que estava enganxat. És que ara... El cavall, per sortir al cavall s'enganxava Però amb qui sortia, quina trama tenies, amb qui sortia... Un moment. Sí. La Riera era la Riera. Sí, Riera. Hòstia, la Riera mirava gent. És que no sé com es deia el personatge. Un Cristian... El Martí? El personatge del Martí?
No, però no ho ubico pas, hòstia, això no ho mirava cada dia. Això Doncs, que deies, doncs sí, volia parlar de Marley, que potser és el que més exitós has fet, pot ser, o? Bueno, a nivell de públic. A veure, exitós no, vaig estar en una sèrie que estava ja en un nivell molt top d'èxit, però el cor de la ciutat també ho va ser en el seu moment, vull dir, el de l'èxit és molt relatiu. Perquè Merlí havies estat ja la primera temporada de coach, o sigui, fora càmeres i després, no sé si la segona o tercera sota el personatge. I es parla del nostre gran amic Leon Martínez. Des d'aquí un petó. Un petó a Leon, que li van fer la primera entrevista i no s'ha publicat mai. Algun dia la publicarem. Algun dia farem. Un format molt diferent, ens van flipar una mica. En plan, molt rotllo podcast, així molt professional, saps? I no va. Sí, algun dia publicarem, està bé. Van haver incidents. Està bé. Però, bueno, aquest rotllo ens sentim més còmodes perquè és com més familiar, més... Ho podem preparar en 5 minuts, com passa cada podcast. Vull dir, és més fàcil. Una cosa, has fet molt audiovisual, teatre, sempre... Vaig fer molt de teatre. Hòsties. Sí. No, tranqui, no es mourà més, Sí, això. Teatre que has fet coses. He fet bastantes coses de teatre. He fet gairebé 30 peces de teatre des que vaig sortir el 99. Feia molt de teatre i vaig fer molt de teatre molt abans de la crisi, el 2008. I després de la crisi del 2008 va baixar com li va baixar molta gent i a la vegada que em va baixar el teatre, després a poc també he anat fent més audiovisual, també venia del cor de la ciutat que també l'havia estat fent fixa. Però vaig estar fent moltes coses, vaig estar de gira amb comediants, vaig estar treballant al Nacional, vam tirar moltes coses amb el Pau Miró de les nostres peces que vam fer, jo què sé, amb el Manel Dueso, amb la meva estimada Ara, moltes coses a molts teatres i per molts llocs. I llavors la feina més audiovisual fora del cor de la ciutat, que és el que vaig fer molts anys, perquè clar, van ser 8 anys, però sí que va ser sortint tot això i la Riera és qui trencava amb el Rafa una mica i després d'aquí sí que va venir Nit i Dia, va venir un parell de coses i el Marlí. I el Marlí, i llavors el Marlí sí que era entrar a fer un personatge en una sèrie d'èxit que ja funcionava en aquest sentit, si ho deies abans. No hi ha molt de risc. Era evident que... No, home, risc hi havia la primera. Nosaltres quan vam fer la primera de Marlí no sabíem que la cosa funcionaria. Com que el guió també era, doncs jo què sé, que deia les coses molt pel seu nom, pensàvem que igual no agradava, saps? Que seria per un sector molt concret de públic. No estava clar, Merlí al principi? No ho sabíem. O sigui, i si algú podia pensar que aniria bé, ningú es podia imaginar que passaria el que va passar. Bueno, pues que... Sí, el que va passar és molt bèstia. Com a molt, mira, que tingués èxit aquí, ja hagués, tu pots dir si la cosa està feta, vale, ok, ho fa l'Eduard Cortés, el guió, l'actor està molt bé, no és bé, els actors són puta mare, perfecte, pots tirar una primera, però que d'aquí hi hagi la segona, que és quan comença la sort, i a partir d'aquí que s'interessi algú fora, nosaltres com a molt pensàvem en alguna cadena nacional que a algú li pugui interessar. Però que ho pillés Netflix, per exemple, que això saltés. Això no ho seria, no? Bueno, també era just... També era en aquest moment, no sé si estem parlant Merlí 2015-2016, però aquest món de les plataformes encara no estava tan de moda com ara. No havia arribat encara, per això molts potser no ens esperàvem. I després també, ara... No, que clar, tu t'incorpores ja amb aquest èxit de Merlí ja consolidat. Tu vas pensar una mica o tenies clar que t'interessava entrar? Perquè, ostres, al final també potser t'encasillava una mica a algun lloc o... No ho vaig pensar ni mitja. No? Bueno, si t'ho imagina't que nosaltres ho hem aixecat des de zero amb els actors, però amb l'Hèctor també molt de la mà. Vam fer moltes coses a les aules que inclús van servir per les coses que van sortir dels exercicis que fèiem per guió de la segona o la tercera temporada. Es va crear alguna molt bonic de molta família, amb els enduia de colònies. Hi havia un vincle molt xulo. Quan l'Hèctor em va dir si volia, si em semblava un personatge de la tercera, home, li vaig dir, què m'estàs dient? M'estàs fent un regalàs. O sigui, perquè és com participar en una que jo sento com a fill. Fer-li de pare a l'Adri, al Marc, el personatge no és l'Adrián Grosser. Era molt guai perquè jo ja li tenia molt de carinyo com a... Ja eres una mica un pare, no? Ja l'havia tingut com a alumne, l'Adri, i després el vaig... No sé si que va ser el primer, però bueno, el vaig tenir com a alumne i el vaig tenir a Merlí com a actor.
I llavors després, com a pare, que a més vam viure junts. Sí, això ho vaig sentir, que vas viure però per temes de guió, o sigui, perquè tu vas... No, perquè jo tenia una habitació a casa i perquè l'Adri buscava un lloc i jo vaig dir, si vols venir a casa, doncs vine a casa. Molt bé. Perquè un altre cop has tornat a fer un personatge una mica fosc. Bueno, no era un personatge molt simpàtic. Bueno, Tu veig que jo no me'n Això recordo. podeu dir vosaltres com era aquell del Merlí? No me'n recordo. la Merlí, me la vaig tornar a mirar fa poc, era un pare que havia cagat i que intentava arreglar-ho i tornar a fer les coses bé pels seus fills, no? I que se'ls estimava els seus fills. Em fa pensar en altres personatges, a mi m'acabava caient bé, perquè era un pare que, hòstia, que, bueno, en el moment que li regala la jaqueta també, no sé, jo penso, hòstia, la caga i l'ha cagat i la tornarà a cagar, però pobre nano, fa el que pot, és un sapastre i... Sí, i és... Jo crec que acabes enganjant per bé. Jo crec que era enganjant, però que no ho aconseguia. No ho aconseguia. Això passa, hi ha gent així, bueno... No, però bé... Ens dèiem el... No, a mi volia tocar un tema amb tu, parlar de la indústria, ara, des que tu vas començar a tenir contacte amb la indústria del cinema fins ara, realment, si ets com el convidat amb més experiència segurament que portem, més gran. Aviam. Ja l'entens, no, més experiència, saps? Com ha canviat la indústria del cinema des que tu t'hi dediques? Amb tot el boom aquest de Netflix i tot això. I el que canviarà. No sé com respondre't bé a aquesta pregunta, però sí que sé que la pandèmia, per exemple, és un exemple de que passarà per davant, o sigui, el dels Netflix que tu abans deies no havia entrat encara a la vida, és que tothom ara, si no tens una cosa tens l'altra, i qui més qui menys està ficat en alguna plataforma, enganxat en alguna sèrie o en alguna cosa. Llavors és com això ja s'ha ficat en un lloc on, clar, jo ja he anat veient coses i vosaltres en veureu moltes més de les que jo he vist, que entren i desapareixen de les nostres vides, no? Jo què sé. El CD, per exemple, el CD, vosaltres no, jo recordo de petit. Ja has topat, però de seguida... I llavors, per una banda, crec que el cinema és un art. Llavors, jo em resisteixo a creure que desapareixerà. No, crec que desapareix. No, per això em dic que crec que és una altra cosa que estan agafant, però que, evidentment, totes les plataformes estan robant molta possibilitat que la gent vagi als cinemes, perquè la gent no té casa seva i la gent és molt còmoda. Sí. I espero una part, perquè jo hi vaig molt al cinema, vaig mentiroso, si és padre, i anava molt, i ara la que puc, els dilluns que baixo que tinc classes dimarts, si puc em vaig al Verdi, que tinc casa allà al costat tal. Demà hi anem, no, avui o demà? Jo vaig anar ahir. A veure el Carràs. Jo vaig anar ahir. I què? Doncs ja m'ho direu a veure que us ho sé. Està molt bé i merescudíssim, i a més a nivell de cine, que em deies com està la indústria, si hi ha gent que fa pel·lícules des d'un lloc tan personal i amb tant de compromís per tot el que es fa i s'explica, estem en un bon moment de la indústria. Estem en un bon moment. No, t'estic dient, jo penso, si es fa cine com aquest que t'explico o tal, sí. El que passa és que jo sempre em costa molt parlar de la indústria, perquè no la conec com per parlar-te'n objectivament, realment, en números, i dos, perquè també tinc una part molt subjectiva sobre el que a mi m'agrada i el que d'allò, saps? Llavors, jo sé el que a mi m'agrada, jo sé el que a mi no m'agrada, i hi ha moments que a vegades veig coses que no m'agraden i em fan passar nervis, i llavors, com que m'estimo més d'això, vaig una mica veure el que m'agrada en positiu, saps? És veritat que ara s'estan fent moltes coses, hi ha moltes produccions que s'estan fent molts Netflix, el que passa és que sí que és veritat que potser coses de qualitat, bueno, del que jo considero qualitat... És molt rot. Està perdent És molt relatiu. És el típic d'aquí mitjà de comunicació. Escolti, depèn de qui t'escoltis, perquè si t'escoltes a l'Isona Passós i t'escoltes al Guat, ja canviarà molt. I això de o hi ha calés o no hi ha calés, o s'estan fent coses bé i s'estan fent coses malament, no sé, jo ara he arribat un moment que has de tancar i deixar escoltar, perquè si arriba un moment que dius que no s'està fent res i just la Carla guanya un l'os d'or i no sé, jo dius que en quin moment estem? Hi ha algú que ho sàpiga en quin moment estem? No, jo crec que no. Però jo crec que
la balança està com desequilibrada una mica, o sigui, productes com la Carla Simón, n'hi ha molt pocs comparat amb la quantitat de productes que produeix Netflix pensats perquè els consumeixis en 2 dies, allò així. I quan siguis molt fàcil. els Pares destinen molts diners. El pressupost que tenen unes pel·lis com la Carla Simón no el comparis amb una minissèrie de Netflix. No, qui mou la pasta, avui en dia és... Has de marxar i 30, no? Sí. Com a màxim, sí. Vale. Són i 20. Doncs sí, 20. Sí, doncs... Si vols anem encara al final. Anem encara al final, que aquí és al final. Jo vull acabar. El tema de, no sé si t'hi has posat mai, però el tema, és que ara que parlem d'això, ja sé que no és la teva part, no és la teva feina, però aviam no sé si ens saps dir alguna cosa més proper a la realitat, però el tema de pressupost i també produccions i en català i castellà i que això se n'està parlant tant i tot plegat. Una mica també què passa aquí i com funciona tot això, i perquè hi ha molta queixa i és un tema d'actualitat de que si els guanyadors del Gaudí, les pel·lis potser més guais i tot això, que si Libertad, que si les lleis, que si no sé què, són en castellà i són pagades, no sé, tot això aquest no sé si tens, si estàs al cas, Mira, sí, a veure, és que jo de tot el que tingui a veure amb nivell de producció, jo només no parlaré perquè no en tinc ni idea. No tens ni idea, però a nivell de tot el que passa que ens ha passat amb el Cucut, també amb la defensa del català, que jo soc una persona, em defineixo com a persona catalanista i nacionalista i defenso que soc el primer que ens hem de defensar les nostres llengües i les nostres tradicions, els primers nosaltres, si som d'aquí i volem que la nostra terra continuï sent el que és, perquè ve dels nostres avis, joder, i perquè per ells que van lluitar molts a la guerra valdria la pena que ho tinguessin clar. Però d'aquí a ser més fatxes que els fatxes no m'agrada tampoc. Hi ha hagut queixes de Cucut de... Sí, però llavors jo penso, també rebo com comentaris de pero es que esto no puede pasar porque en la vida, mire, esto no es un documental, señor, esto es una serie, es ficción. Y entonces a veces como en los libros pasan cosas que usted puede decir o no. Però una cosa que estem dient de veritat, és a dir, jo entenc i que s'hagi de fer tot perquè el català sí i perquè la gent se n'enteri que el català està en procés d'extinció i si no fem alguna cosa tenim un problema molt seriós. Sí. Un problema molt seriós. Llavors, és mirar realment el problema de cara, no quedar-nos en si això dependrà o no que la sèrie que estiguem fent, perquè llavors, pot ser una que sigui rajatabla, que és que tota la sèrie sigui en català. No, però això no. Jo crec que això és una tonteria. És una cagada. És una traç. Perquè dius, en aquesta sèrie llavors no haguéssim pogut explicar als guàrdies civils perquè és qui es creu que als 80 dels guàrdies civils parlaven català. Sí, no és ni... I després, la sèrie del Sàssua, quan els doblen en català, tothom es queixa. Perquè un guàrdia civil en català, on s'has vist això? Collons, és que sempre si d'això Jo em pot la veritat o sigui, al final el producte es fa per l'espectador i perquè l'espectador visqui, s'ho cregui i transiti i per mi això és l'important. I no estic més tenint la lluita que crec que hauríem d'agafar i de consciència sobre el que és la llengua. Jo vaig estar, abans d'entrar a l'Institut del Teatre, fent primer de Filologia Catalana perquè volia escriure i perquè m'agrada molt i perquè m'agrada molt la llengua, i m'agrada molt les llengües, i perquè crec que les llengües i els dialectes és una moguda que ens fa rics realment. Ens flipes. Sí. I l'altre ens fa ser reduccionistes de la banda que sí. I nosaltres aquí des de Can Barraca fem un podcast en català, apoyant la cultura, recolzant la cultura catalana, per tant, mica en mica. No, farem en castellà, que m'agradaria acabar el podcast en parlar una mica de Medusa, que ens expliquessis, que això no hem parlat. Què és Medusa? Què és Medusa? És un bar que... És un bar? Que tenim... És el seu bar. És el seu bar. Davant del mar, sí. Sí. Podríem fer alguna cosa ja, no? Un podcast a la Medusa. Us convido a la Medusa. Queda molt bé perquè és molt bonic el lloc. I una cosa que tenen al Medusa és els concerts en directe. Els diumenges. I això ho has obert per gust o...? Sí, i perquè en aquell moment el meu company que estava aleshores, que és ballarí, ell ballava professional i a uns nivells molt top, però se li sortia el genoll a escena i no sabia ballar a mig gas. Llavors havia de buscar alguna de treball per allà. El Medusa, que és un dels llocs que jo havia anat, dic, hòstia, aquest lloc si mai... Jo sempre havia dit, un dia tindré un xiriquito davant del mar, aquestes coses que dius i no saps què. Sí. I aquell lloc està just davant del mar i deia, hòstia, doncs aquest sí... És alguna cosa com artística i tal. Que guai. Llavors ho vam obrir, al final s'ha anat transformant i tal, però amb la idea que allò fos un lloc
perquè la gent que hi col·labora poguéssim continuar fent. Hi havia gent, la primera sòcia era manager de grups de jazz, el meu company ballarí, la que teníem a la cuina cantant, l'altre era escriptor i rapejava. Vull dir que hi havia tota gent que d'alguna manera hi volíem que aquell lloc fos un lloc com de cultura gratuïta del poble, ja que no teníem coses que tenien els altres com el so directe o com no érem un restaurant, doncs creia que nosaltres teníem la nostra pròpia empremta, no? Com ara ho són les ostres, si no sé si us agraden les ostres, però tenim les ostres. Això en un mare... Les millors ostres dels que ja li pots dir la birra. Birra, m'ha dit l'Isaac, que a veure si us ha provat les ostres. Sí, m'agrada. Les de la Garrotxa, que es baixin un moment a l'ombra. A mi m'agraden per la textura, aquesta textura... Sí, però m'agrada, és allò que fas, és igual, em passa tu i ja està, però m'agrada. No, per el que valen me la dones a mi. No, si te l'has d'obligar cap a dintre, no ho facis. Però m'agrada el gust aquella mar, saps? Mare. És que és un glob d'aigua la mar. És un glob d'aigua la mar, sí, total. Una cosa ja per acabar, perquè n'hi ha que arribar tardíssim. Per acabar així, per deixar-ho maco. 25. Ha sigut un golpe seco i m'ha fotut un golpe seco i et tirareu al carrer tot el... Sí, entres i fuig, aquí, et volíem pel podcast. Us tracten fatal? Això que m'ha donat una mica d'aigua. I de l'aixeta. Sí, tot. Va. Un consell que sempre dones als teus alumnes o un consell que donaries a un... Mira, saps què passa? Ho dic sincerament perquè els alumnes em passa una cosa que per edat se m'escapa alguna vegada. És que la paraula consell em fa molta caspa, saps? O sigui, passava, jo he sigut molt rebel a l'autoritat per coses meves i quan ve algú a aconsellar-te em fa com d'entrada, dius jo t'aconsello, perquè moltes vegades no és que hagis dit no, que t'ho regalen. T'ho regalen, i llavors em penso que jo no sé si tu estàs segur que jo estava esperant el teu consell ara. Llavors, aconsellar no sé què et diria. Recomanar. Aquest noi que té lletres. No, que té lletres. No, és que jo me'n vaig a coses molt bàsiques. Jo, com més gran em vaig fent, crec que la història és puges i creixes i descobreixes i vius molt i llavors et quedes amb l'essència d'això. Hi ha un procés d'implicar despullar i anar a l'arrel per quedar-te amb l'essència de la història, no? I no... És que jo crec que tothom... M'alegra molt una cosa, per exemple, de treballar amb les vostres edats, que és veure que hi ha moltes coses que venim molt avançadets ja respecte a les generacions antigues, que eren contra les que si nosaltres vam lluitar alguna cosa, venien de dalt, nosaltres veníem d'una altra manera, no? Sí. Llavors, és que jo et diria... Hi ha dues coses, és a dir, jo me'n vaig a coses molt bàsiques, és a dir, estima't i estima, saps? I anar-te'n aquí, o l'altre, confia. Saps? O sigui, són dues coses que penso que si les jugues que jo els dono als alumnes com a carta de joc, confia. Dius, ei, jo només et dic que si fas aquestes dues coses, el que passi ja veuràs que després agafarà el que hagi de fer. Perquè aprendre té un procés de... O sigui, hi ha una petita mort en cada aprenentatge, saps? Una petita cosa que has de deixar anar. Però ens podem estar centrant en això o en el que és viure, saps? I per viure crec que és... Mira, viure és el final, no? És viu, tio, viu. Viu que és el més important. Llavors, com estàs, estima't, saps? M'agrada molt una cosa... Els consells... Sí, parla molt bé. M'agrada molt una cosa que dius tu també, així com a consell, del jugar. Que és... O sigui, crec que és una cosa que no s'ha de perdre mai. Als actors els dic sempre que dues coses que ens haurien de tatuar, i això no és un consell, és així una puncarrada, que dic, però una és descobrir. O sigui, tu tens l'obligació de descobrir, tu eres un descobridor, perquè llavors faràs que el joc, perquè és que actuar és jugar o to play en anglès, vingui a ser el que tu ets. Nosaltres som jugadors d'escena, però jugadors, jo sempre ho dic, des de l'actor que per sota pica l'altre actor, saps? Sí. Per tant, un joc controlat. Que amb el Cucut mateix, amb el Marc Martínez, hi havia un punt que ell i jo ens picaven per sota, des de l'Isaac i des del Marc. Es veia. Per tant, jugar, descobrir, confiar i estimar molt. Estimar-te i estimar. Estimar-te i estimar. Estimar molt. Després jo crec que d'aquestes dos grans falques de publicitat, de la Laura Jol i de la Medusa, que també hi heu d'anar, ho podem deixar aquí perquè... Fem un dia per botillo musical allà? Pues sí, fem-lo. Jo tinc dos grups de música. Un amb la Jol... Clar, ja comencem, va. Fem-ho així, mira. Ja me buscant bolos.
Doncs, Molt bé, doncs fins aquí. Ho deixem El aquí. puc tu el got d'aigua? Sí, home, i tant, sí. I tant. És de l'aixeta, però sí, sí. Vinga, moltes gràcies, Isaac. De res, bonics.